explicar la vida de dones rellevants a través de la costura. Aquest és l'objectiu de l'exposició Dones disruptives, arpilleres en acció del grup d'arpilleres de la Fundació Ateneu Sant Roc, una mostra que s'ha presentat aquest dimarts a la Fundació Ateneu Sant Roc. Un homenatge a les dones sufragistes o a la passionària, dones disruptives que van produir un trencament o que van generar un canvi important en la societat. Per preparar l'exposició, el grup format per les 10 dones han hagut d'investigar sobre aspectes com els drets civils, l'empoderament o la igualtat al llarg de les dècades. En l'exposició trobem algunes dones conegudes i reconegudes al llarg dels anys i d'altres que no. Dintre del tema de les dones, se'ns va acudir la idea de buscar dones o col·lectius de dones que fossin disruptives. Ens va costar una mica, la paraula acabar d'entendre-la, no? Però vam veure que encaixava, no? Dones que van fer alguna cosa que va trencar i res ja no va tornar a ser igual. El grup de dones van començar a cosir ara fa pràcticament un any. La temàtica es va començar a pensar a finals del 2017 i l'any 2018 l'han dedicat a cosir les seves obres. Les dones asseguren que el fet de trobar-se i cosir juntes les uneix, ja que comparteixen moments plegades. Todas tenemos los mismos sentimientos como mujeres, todas tenemos los mismos sentimientos. Luchar, aprender y elaborar una cosa que no es vista. Aquesta exposició, que vol tenir un vessant pedagògic perquè els infants coneguin la vida d'aquestes dones, estarà a la Fundació Ateneu Sant Roc fins a finals del mes de març.